interessants que ja he vist, la de l'embalat s'ha muntat com cada any en un petit mercat alternatiu on podreu comprar objectes com aquests teixidors de somnis dels indis nord-americans. Aquests que acabeu de veure ara són alguns dels estants que han estat presents en aquesta fira de Sant Isidre. Fira de Sant Isidre que, tot i no comptar amb les vaques com cada any, sí que ha comptat amb un gran nombre d'assistents i amb un gran nombre d'expositors. Com deia l'Oriol, no hi ha hagut vaques aquest any a la fira de Sant Isidre. L'origen d'aquesta fira, la mostra ramadera, ha quedat força reduïda per culpa de les vaques boges i de la febre aftosa. Per això hem dedicat l'enquesta d'aquesta setmana a preguntar als visitants què els semblava que ha quedat la mostra d'animals. ...18, 19, 20 i 21 de maig, 18a Fira de Sant Isidre a Cardedeu. Aquest any, com sabeu, la fira ha comptat amb la presència de les vaques i d'altres espècies animals degut a les crisis de les vaques boges, de la febre aftosa, etc. Per això nosaltres aquesta setmana hem sortit al carrer i us hem preguntat què en pensàveu. Vull saber què és el que en penseu vosaltres, doncs, de la no presència de les vaques i de la seva substitució per màquines agrícoles antigues. Que si fa no fa el mateix. Les màquines agrícoles, com que són antigues, poden estar una mica rovellades i les vaques també estan una mica rovellades. Cal que faci el dia. Però rovellar aquí segueix, si no donem pas ja a l'enquesta. Així doncs, anem a saber quina és la vostra opinió de la no presència de les vaques i d'altres animals a la fira d'enguany. De que aquest any no hi hagin vaques ni xais a la fira. Què opino? Pues, a veure, en primer lloc, ecològic per el tema de la pesta aftosa i pel tema de general que ha passat. El que passa que s'ha pogut posar algú més, en comptes de vaques, algú més dels tractors moderns que de cara als pagesos, a la part aquesta d'aquí on es feien les vaques. Home, és una cosa que no és tradicional i, bueno, que és, bueno, o sigui, és tradicional i em sap greu, perquè abans ja hi havia i per tot era una com joguina. I ara, doncs sense aquesta il·lusió. Home, doncs, malament. A mi no és una cosa que em molesti, però bueno. Home, hem vingut una mica pensant en això, amb el bestiar, per veure-les, no? Però bueno, fer de la idea de la febre aftosa i això. És una pena, perquè jo sé que a tot m'agrada que hi hagi... A la meva filla, per exemple, li pena que no hi hagi vaques. Escolta, tot igual ni s'han de repetir. Ja que no hi ha vaques, suposo que no farà que sigui una espècie d'extinció. I suposo que l'any que ve, vol, tornaran més ufanes. Home, tenint en compte pocs dies que s'ha aixecat el veto als animals malalts de febre aftosa, doncs potser és una mica just i no hi havia temps per preparar-ho, però m'ha sapigut. Home, sap greu que em sembla que aquesta setmana s'ha aixecat la prohibició, no? Mala sort que aquesta mateixa setmana que comença la fira no es pugui importar. Ara, els tècnics no tenen raó. La veritat és que no ho sabia, perquè és la primera vegada que vinc aquí i no sabia que ara aquest any no hi haguessin vaques, però esclar, amb tot el problema de les boges i de les aftoses, tot això suposo que deu ser normal. I tu què en penses que aquest any no hi hagi vaques a la fira? Què penses tu d'això? Sembla que no en penses res. Doncs això és el que vosaltres pensàveu, el que teníeu a dir, el fet que aquest any no hi hagi ni vaques ni xais a la fira de Sant Isidre. Però tot i que no hi hagin hagut aquests elements tan característics, la fira ha continuat sent la fira i nosaltres n'hem gaudit d'allò més. Per això ara ens anem a fer una volta per aquí a veure què veiem i ens acomiadem fins la setmana que ve.